Gràcies, Helena. Bé, i això que vos contarem ara també va de cotxes, perquè, mireu, els empresaris del polígon de Manacor estan en peu de guerra per la manca d'aparcament. Uns acusen els altres d'omplir les places amb cotxes destinats al lloguer o amb vehicles per reparar. L'Ajuntament de Manacor ha entès que sí, que hi ha un problema i ha convocat per demà una reunió entre empresaris i la policia local per mirar de perfilar una proposta que posi remei en aquest col·lapse. Trobar un lloc per estacionar a determinats carrers del polígon és realment difícil. Les empreses estan a ple rendiment i entre els vehicles dels treballadors i els dels negocis hi ha zones saturades. Però els empresaris no es posen d'acord sobre quin és l'origen d'aquesta problemàtica, ni tampoc la solució. Uns acusen alguns mecànics i les empreses de lloguer de tenir vehicles al carrer. D'un taller de xapa i pintura que té bastant de cotxes, l'altre té un rentagatge també molt de cotxes, i clar, entre els cotxes d'una empresa i l'altra, vehicles d'empresa, que també hi ha diversos tallers que tenen molt de furgonetes i això, nosaltres tenim camions, més el vehicle dels treballadors és inviable. Hi ha unes normatives i procurar no invadir has puesto a les altres empreses que fan les coses malament o ben fetes. A part que és il·legal, perquè això la policia ho munta, tant els de lloguer com els de taller com els de la venda han d'estar dins el local, perquè són cotxes d'una activitat de negoci, no poden estar en el carrer. Els implicats asseguren que els hi poden tenir que l'espai per estacionar al polígon és insuficient. Proposen fer nous aparcaments i també aparcar en bateria per guanyar espai. Demanen també que s'intervenguin els vehicles que hi ha abandonats. Els cotxes fora el contracte d'alquiler, aquí a Manacor, com que no hi ha cap normativa que ho prohibeixi, els hi poden tenir. El dia que faran una ordenança i m'ho diguin està prohibit perquè és la via pública, cotxes per alquiler. Doncs no els hi podran tenir. Tot que l'Ajuntament i la policia ha de fer un esforç per donar molt de solució. Jo el que no puc permetre com a empresari que vinguin clients a comprar cotxes i se n'hagi hagut de tornar d'aquest polígono fora a comprar a ningú del polígono. Per tant, no estic jo perjudicat, sinó que són totes les empreses. L'Associació d'Empresaris del Polígon afirma que la saturació es dona principalment a dos carrers, Fusters i Ferrers. Per donar una solució a la problemàtica, demà hi ha convocada una reunió entre policia i empresaris per elaborar una proposta tècnica.